Em dic Gabriela i vaig néixer a l'Hospital de Calella el 4 de febrer de 2006. Els meus pares em diuen que era molt ploranera i cridanera, no com el meu germà, en Víctor, que sempre ha estat molt tranquil. Des de ben petita ja es veia que seria una noia molt decidida. La decisió de crear un nou institut a Pineda de Mar es va prendre l'any 2006. Del 2006 al 2008 ens vam instal·lar en aquest edifici d'oficines, esperant la nova construcció de l'institut que estava prevista amb un termini màxim de 2 o 3 anys. Els inicis no van ser fàcils, però amb treball i dedicació vam sentar les bases del nostre projecte de centre. Van començar amb 2 grups de primer d'ESO, amb un total de 40 alumnes i 5 professors. I ara actualment som 330 alumnes i 36 professors. Podria explicar moltíssimes anècdotes de quan estàvem aquí en aquests locals. Per exemple, al costat teníem un despatx d'advocats, que sempre que tenien una visita important ens deien: sisplau, quan els nens baixin pel passadís al pati, que no facin gaire soroll. I el pati era aquest, la placeta que tantes estones hem gaudit i hem celebrat Sant Jordis, Nadal, concursos científics, concursos literaris, hem fet treballs de síntesi dintre del centre i fora del centre. Això no ha estat mai un impediment. Volem donar les gràcies molt especialment a totes aquelles famílies, a tots aquells pares i mares que van confiar en nosaltres i en el nostre projecte. No devia ser fàcil decidir portar els seus fills i filles a un edifici que eren despatxos. També volem molt especialment donar les gràcies a l'Ajuntament de Pineda, que sempre ens ha ajudat en tot, ens ha recolzat. Des d'aquestes oficines fins a l'actualitat mai ens han deixat sols. Amb 3 anys havia d'entrar a l'escola LOC. També en tinc altres records d'aquell any, com ara el viatge a Brasil, el país natal de la meva mare. Per aquella època diuen que vaig enfilar-me pel bressol i vaig acabar al terra. Em van haver d'operar el braç. Jo us he dit que sóc una noia inquieta. I amb molta inquietud, però molta alegria alhora, vam fer el gran canvi. I molts recordem aquesta porta. Ja estem en el segon edifici. Després de 2 anys d'estar en el local d'oficines, en el 2008, el departament ens comunica que, malauradament, no hi ha pressupost per la construcció del nou institut. Llavors, es va aprofitar l'ocasió que aquest edifici estava ocupat per l'escola de primària a l'OC. A l'escola de primària a l'OC sí que hi van poder construir el seu edifici. L'escola, els alumnes, professors, van marxar i, per tant, les instal·lacions aquestes van quedar buides. I una altra vegada, gràcies a l'Ajuntament de Pineda, vam poder ocupar aquestes instal·lacions que consta d'una part d'obra i 3 mòduls prefabricats. Aquella part d'allà era per on entrava l'alumnat i, evidentment, estàvem molt contents perquè havíem guanyat moltíssim pel que fa a les instal·lacions. Teníem laboratori, teníem taller, unes aules més àmplies. Hem de pensar que havíem augmentat el nombre d'alumnes i també el nombre de professors. En aquest pati ja podíem celebrar les festes de Nadal, podíem celebrar Sant Jordi, ja teníem un espai comú. I recordem l'edifici amb nostàlgia, amb molta nostàlgia. Però aquí vam engegar molts projectes que hem continuat i, evidentment, hem engegat d'altres. Fins que el 2016 ens van donar la gran notícia, i és que es començava la construcció del nou institut. Estàvem molt il·lusionats. El nou edifici representava per nosaltres més espais, millors instal·lacions, laboratori, taller, la sala d'actes, que és gimnàs. Però clar, això significava un trasllat. I un trasllat, ja sabeu, què significa traslladar un pis? Doncs imagineu traslladar un institut. Però el trasllat el vam fer entre tots. El departament, l'Ajuntament, els pares, les mares, professors, alumnes, empaquetar, desempaquetar. Quin estiu vam passar. Però bé, valia la pena. L'any passat vaig acabar 6è i ara estudio a l'Institut Pineda de Mar. Els meus companys de 3è i 4è d'ESO em diuen que abans estudiaven en un lloc molt més petit i que, tot i que estaven bé, aquest edifici és molt més maco i poden fer moltes més activitats. A tots ens agrada. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea. Bon dia, nois.
Avui farem l'últim treball del trimestre. Aquesta vegada els grups els he triat jo. D'acord? Som-hi. Lost in the dark and you can't see. I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3. I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh, yeah, yeah. If you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean to me, every day I will remind you. Oh.